Quan s'apropa l'equador de la parada que el complex industrial de Repsol a Tarragona està duent a terme, ha tingut lloc una de les maniobres més complexes d'aquest procés. Es tracta de la substitució dels cremadors de les torxes del complex. En concret, es realitzen 5 canvis d'aquests elements de seguretat, també coneguts com a TIP, i que es troben a la part superior de la torxa. A l'estar en constant funcionament, els cremadors pateixen un desgast, fet que provoca que aquesta peça s'hagi de canviar cada 5 anys. Aquest cremador actua com el cremador de les calderes de gas que podem tenir a casa. Hi ha un pilot permanentment encès i en el moment en què per necessitats de seguretat s'envia una corrent de gas, s'inflama i es crema. És a dir, l'entorxa en definitiva és un punt on es produeix una combustió en cas de necessitat, una combustió controlada, amb un punt prou aïllat de les instal·lacions perquè no hi hagi cap problema. Es tracta d'uns treballs molt complexes, ja que es realitzen a una alçada de 100 metres i és necessària la participació de dues grues de grans dimensions. Les torxes són un dels elements de seguretat activa del complex industrial. A causa de les característiques dels productes amb què es treballa, es disposa d'un sistema de seguretat del qual formen part les torxes per disminuir la pressió de les unitats productives en situacions anòmales com pot ser una parada sobrevinguda o una fallada elèctrica. Les torxes també s'utilitzen per eliminar de forma segura els productes que hi ha a les unitats. D'aquesta manera, les unitats queden buides i el personal pot treballar amb total seguretat. El cost del canvi dels 5 cremadors és d'1,5 milió d'euros.